Fa molts anys, al cor d'Àfrica Occidental, quan els boscos eren tan espessos com misteriosos i els pobles vivien guiats per tambors sagrats, va néixer una dona destinada a convertir-se en llegenda. Es deia Nana Yaa Asantewaa i era tan ferma i valenta que el seu nom encara avui ressona amb força a les pàgines de la història. Yaa Asantewaa era la reina de Gizu, un dels pobles que formaven part de l'antic imperi Asante, situat on avui dia trobem Ghana. El seu regne guardava un tresor sagrat, el tamboret d'or, símbol de l'ànima i el poder del poble Asante. No era un simple objecte, era el cor del regne. Però un dia, l'any 1895, els colonialistes britànics van decidir envair el regne i prendre allò que no els pertanyia. Volien el tamboret d'or, volien dominar un poble que no desitjava ser dominat. Els soldats Asante van lluitar amb valentia, però la batalla va ser llarga i feixuga. De manera que, molt esgotats, alguns homes començaren a dubtar i a sentir molta por. Va ser llavors quan Yaa Asantewaa, amb una mirada plena d'energia, com el foc sagrat dels rituals, es va aixecar i va dir unes paraules que han quedat gravades per sempre a la memòria del seu poble. Si vosaltres, els homes del regne, teniu por, aleshores seré jo qui lideri la batalla. I així ho va fer. Yaa Asantewaa, una reina, una àvia, una dona sense por, va posar-se al capdavant de l'exèrcit Asante per impedir que els britànics toquessin el tamboret d'or. I els britànics, sorpresos pel seu coratge i intel·ligència, van decidir atacar-la de la manera més cruel. Van capturar la seva neta. Yaa Asantewaa estimava profundament aquella noia i, per salvar-la, va fer un acte d'amor immens. Es va entregar voluntàriament als britànics. La van deportar a una illa llunyana, a les Seychelles, on també hi havia empresonats altres líders Asante. Lluny del seu poble i de la seva terra, Yaa Asantewaa no va tornar mai més. Va morir a l'exili
el 17 d'octubre de 1920. Però la seva lluita no havia estat inútil. El tamboret d'or no va caure en mans dels invasors. Va romandre a la seva terra intacte, preservant l'esperit del poble ascendè. Amb el temps, ja a Santeua ha esdevingut molt més que una reina. S'ha convertit en un símbol etern de resistència contra el colonialisme. Un far que recorda a totes les dones i a tots els pobles que la valentia pot néixer de qualsevol cor. Per això, encara avui, a Ghana, quan una dona trenca barreres, lidera, s'alça contra la injustícia o entra a una professió considerada masculina, rep sovint un sobrenom ple d'orgull. És una ja Santeua. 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 El seu esperit continua viu. Fort. Indestructible. I la seva història segueix inspirant generacions que aprenen d'ella la força La dignitat i el coratge.